Hola, sóc Montse Matges i aquí tot ho farem. Avui farem un snail mail. Snail mail vol dir caragol i correu, és a dir, el correu lent, el correu de tota la vida. Per què lent? Pues perquè avui en dia amb les redes socials tot va super mega ràpid i en canvi el correu de tota la vida t'has d'esperar a rebre'l durant uns quants dies. Llavors, el snail mail és l'art d'enviar una carta amb alguna coseta dins amb un pen pal. El pen pal és el teu destinatari. Llavors, per fer un snail mail necessitem senzillament un sobre i una carta i alguna a dins. Però això, per fer una miqueta més bonic, ho podem complicar. Podem fer una espècie de desplegable, podem fer un llibret, ho podem fer en forma de sobre. Hi ha mil maneres de fer un snail mail. És les ganes que tinguem de fer-ho ben bonic. Llavors hi ha gent que inclús es complica de tal manera que pot arribar a enviar fins i tot àlbums. Llavors aquí el que farem avui és un snail mail ni molt simple ni molt complicat. El farem molt xuli. Jo usaré aquesta col·lecció, la col·lecció Hey Crafty Girl de Simple Stories. Ja recordeu que podeu escollir qualsevol col·lecció que vosaltres tingueu. De fet, només necessitarem 2 papers sencers i alguns retalls. Jo he escollit aquests 2 papers. Aquest per la portada i aquest per la part interna. Llavors, el primer que hem de fer és tallar-los el sobrant de la part de dalt. Aquesta serà la fulla que és central del nostre snail mail. Llavors, el que jo vull fer-li és plegar-la així perquè em quedi unes butxaques. Llavors, el que faré és plegar-la a 12 centímetres i mig. Així. I una vegada la tinc així, el que faré és, li faré un plec d'aquí fins a 14 i mig, ho giraré al revés i tornaré a fer el mateix, un plec a 14 i mig. D'aquesta manera, em quedarà una espècie de U. Veieu? Té forma de U perquè així aquest llibret tindrà més capacitat i podrem ficar més coses a dins. I ara al final ha acabat tenint 14 centímetres i mig per 18 centímetres. Ara me deixo d'aquí fins al primer plec i aquí faig el mateix. I ara aquí hi faig una petita mossada, perquè realment hi vull fer com una sensació de butxaca. Així, un, i aquí un altre. Així. Poso una mica de pega aquí al mig. Jo faig anar la tacky glue. I també hi poso una mica de pega aquí i una mica de pega aquí. I ja ho tenim. Ara tenim 2 butxaques. La part interna. Veieu que fàcil? Ara agafem el que serà la nostra tapa o la primera pàgina del nostre llibret i llavors, evidentment, com que aquest hem dit que fa 18 centímetres, doncs el tallarem a 18 centímetres, igual. Quan ja el tinc tallat, el que faré és el giro, li he de fer 2 plecs, un aquí i un aquí, però a més de fer-li a 14 i mig, ara el faig a 14 amb 2 o 14 amb 3. Així. A una banda i a l'altra a 14 amb 2.
manera, si us en fixeu, aquesta pàgina interna ens cap perfectament i inclús ens sobre uns mil·límetres. Fent aquesta cosa, el que he creat és una mica d'espai entre la primera i la pàgina del mig. Però, com que tot ho he fet amb la mateixa distància del mateix paper, ara les fulles internes ens surten una mica. Per tant, jo el que faré és retallar-les un pelet. Li retallaré uns 2 mil·límetres. Per un cantó i 2 mil·límetres per l'altre. I així no ens aguaitarà tant, no ens sortirà tant. Així. I si ho veieu, i ho posem, ara ja ens queden arrans. Perfectes. Ara posem pega aquí i ho enganxem. I procurem posar una mica centrat. I ara tenim ja l'estructura final del nostre llibret per al nostre snail mail. Així. I si us en fixeu aquí, tenim molt espai per poder-hi ficar moltes coses. He tallat una de les targetes de la col·lecció i ara el que faré és li vull arredonir els cantos. I li arredoneixo els dos de la dreta. I ara obro i el que faré és, voldré fer-li com una solapa aquí. Llavors, el que faré serà agafar i fer-la sortir uns 2 mil·límetres cap a l'esquerra, perquè realment aquí és on hi ha la junta, i amb una mica de washi tape, en aquest cas faré anar aquest washi tape una mica amb uns punts dorats i el que faig és l'enganxo. A lo fàcil. Li faig bé el plec i ara ho tallo. I veieu? Ja tinc una solapa més. Aquí al darrere reforçaré amb una mica de washi tape. Per a fer aquest llibret, el que també estaré necessitant són sobres. Jo en aquest cas tinc 2 sobres així com a molt boniquets de vèlum, que és com un paper cera, que és com a més transparent, però que puc perfectament fer servir sobres de tota la vida. En aquest cas és un sobre rosa, i com que n'hi ha de moltes mides, podeu usar els que tingueu per casa. He tallat un tros de paper i ara l'estic enganxant en forma de butxaca. Ara enganxaré aquest petit sobre aquí. Aquest petit sobre ja porta un tallet, així, queda tancat. I el mateix, amb una mica de pega. L'enganxo aquí. Ara, a la part d'aquí dins, he agafat un sobret d'aquests, igual que els que us he ensenyat abans, de color roig, i el vull enganxar amb aquesta part d'aquí. I aquí he tallat un petit paper de la col·lecció, més o menys fa uns 6,5 per 12,5, i vull fer una butxaca amb aquest lloc d'aquí, amb aquest espai d'aquí. Llavors l'enganxo. Aquí. I el sobre també. Aquí. I ara, per fer-ho encara una mica més bonic, agafaré una mica de washi d'aquest primet i li ficaré uns toquets aquí. Això només és per decorar.
Mireu que bonic et queda. I aquí tenim un altre espai per guardar-hi més coses. Ara he tallat aquesta postal o aquesta targeta de la col·lecció i l'enganxaré a la part central. Per què? Pues perquè així s'hi podrà ficar una foto. Arredonixo els cantos de la dreta així i ho enganxo amb una mica de washi. Així. I aquest cantó el poso rosa. Ara, en aquesta part, a la part del darrere, us vull ensenyar com podeu aprofitar un sobre que tingueu, però que realment no us concorde la mida. És a dir, jo vull ficar aquest sobre aquí, però evidentment me'n sobre per tota banda. Cap problema, no passa res. Com que aquest mini llibret l'hem fet bàsicament amb washis, el que podem fer és aprofitar la mateixa forma, la mateixa tècnica i fer absolutament el mateix. Agafem la cisalla i tallem el tros de sobre que ens sobre. Per exemple, en aquest cas, hi tallaré 1,5 centímetres per un cantó i 1,5 centímetres per l'altre. Comprovo i encara li vull tallar una miqueta més. Li vull tallar mig centímetre més per cada banda. És a dir, que he acabat tallant 2 centímetres de banda i de banda. Així. Una vegada el tenim així, evidentment aquest sobre està totalment desmuntat, però el que podem fer és agafar, arredonir aquest cantó d'aquí una miqueta, per a que no quedi tan salvatge. El mateix fem amb aquest cantó d'aquí, una miqueta, no massa. Així. I una vegada ho tenim així, ens valem dels nostres washis. Així. I tanquem el sobre. La part de baix, que sobre, la tallem. I fem el mateix als dos cantons. I ara ja tenim un sobre la mar de pinxo i la mar de xulo, que en aquest cas l'enganxaré aquí. Així. I l'enganxo amb pega. Ara, en aquesta part d'aquí hi vull ficar una butxaca triàngula. Més o menys emmarco per on anirà. I ara li faig un tall. Així. I l'enganxaré aquí. Ara aquí faré el mateix que amb aquesta part. Li faré una butxaca triàngula i la faré amb aquest color verd. Ara decoraré una mica el que és la portada. Com que és un paper molt estampat, no li cal massa decoracions. He tallat un paper igual que aquest, però de l'altra banda, que el posarem aquí. M'ha agradat aquesta petita targeta de la col·lecció, que la posaré aquí, però damunt d'aquest vèlum, que és el mateix paper que he usat per fer els sobres.
Aquesta col·lecció porta un full de stickers i ara n'usaré alguna per posar aquí a damunt al cantonet. Per exemple, aquesta. I ja està, no el vull complicar més. Crec que ja té tot el necessari. I ara només ens queda omplir-lo. A la primera butxaqueta, al primer sobre, hi posaré unes fulles metàl·liques, unes fulles de fusta i un botó. També li posaré un sello d'estamperia de la col·lecció de la Joana Rivero. I com que té una velleta molt bonica, no sé si la veieu, pues li posaré també a dins. Al sello li posaré unes petites abelletes i les hi posaré embotidetes per aquí dins, així. Així encara serà més sorpresa, Així. Aquí li enganxaré aquesta bosseta, que hi ha un metacrilat en forma de regal, la cadeneta per penjar-lo al llom d'algun àlbum i una pinça, un clip o una agulla imperdible d'aquestes tan boniques del mateix color. Llavors això ho enganxaré amb una mica de washi. Així. En aquesta part li posaré aquesta bosseta. Aquesta bosseta hi ha 3 tàssels que els he fet jo amb una mica de serrell i són dels 3 colors com a més suaus que tenia, no? Com a rosa bebè, el blau nen i el blanc. Perquè estic segura que la Míriam ho usarà en algun dels seus àlbums. I també en aquesta pàgina li incloc aquest clip. És un clip molt bonic que té com la forma d'un girassol. Així. En aquesta pàgina li poso unes quantes lentejueles. Aquí, amb aquesta butxaqueta, li posaré unes pegatines. Són pegatines d'una col·lecció de plantes, de conillets, d'uns gatets a dins d'un potet. Aquí en aquesta butxaca li he posat unes quantes borles, és a dir, són unes tires amb borles, que per decorar les tapes dels àlbums queden molt xules. Aquí em guardo un espai per posar-li la carta i aquí, a l'últim sobre, li poso un shaker. Ja ve preparat de la casa Kimidori per fer un shaker i té la forma d'un globo. També li vull incloure aquests 3 tàssels, que són molt xulos i tenen uns colors molt bonics. Però el que em passa és que com que ja l'àlbum, si us en fixeu, ja té bastant relleu, no m'hi caben a cap lloc. I el que he pensat és que els lligaré amb un bocí de twine i els deixarem cap a l'exterior i així no molestaran. Els enganxaré aquí amb una mica de washi tape. I a més de que quedin aquí, que no hi caben, els deixaré cap enfora i així no molestaran. I ara, amb un dels sobres que m'han sobrat, encara li posaré uns quants trossos de cartolines metal·litzades, en aquest cas dorades i platejades, amb troquels. Aquest és un troquel nou que he aconseguit aquest Nadal de l'Ecopark, que és un pessebre i és superbonic. Llavors, li poso
una pluma de la Jane Davenport, unes paraules love, smile. També amb platejat l'he ficat aquesta flor, que és una flor molt fineta, però que la Míriam té una forma de treballar tan neta i tan suau que estic convençuda que li agradarà molt. Més plomes de... són fulles, són plomes de la Jane Davenport, unes bombolles, una paraula, hello, una més petitona, el wonderful, i unes estrelletes. Aquestes estrelletes se pleguen i es formen estrelles amb relleu. I li posaré aquí, amb les lentejueles. Així. I també he trobat aquests clips tan bonics que tenen com una forma d'un cor i els enganxaré amb aquesta butxaca que no hi he posat res. Ara, amb aquest tros de roba, és com si fos una espècie de loneta, no és una tela molt doble ni molt prima tampoc, li vull fer com un sac, on posar-ho a dins, per guardar-ho a dins. Llavors, el que faig és agafar aquestes estisores de zig-zag i li tallo els cantos. Per què? Pues perquè així li costa una miqueta més d'esfilotxar-se i perquè queda més bonic. Una vegada ho tenim tallat, ara el que farem és ho plegarem, però ho plegarem al revés, és a dir, així. I ara teniu dues opcions. Podeu passar-li amb la màquina de cosir un repunt per aquí i un altre per aquí, i així ens quedarà com un sac per embotir-ho per aquí dins. Per què ho fem al revés? Pues perquè així no se'ns veurà la junta quan ho girarem. Què passa si no teniu màquina de cosir? Doncs vinga, jo us ho ensenyo a fer sense màquina de cosir. Per què? Pues perquè no tothom té una màquina de cosir. També podeu agafar i fer-ho a mà. També queda molt xulo i molt delicat fet a mà. Però què passa si no sabeu cosir? Pues que ho farem perfectament amb la pistola de silicona. Llavors, per fer-ho amb la pistola de silicona, ho farem pel cantó bo, és a dir, per aquí. Agafarem i posarem silicona aquí. I ho pegarem. I veureu que també es pot fer perfectament. Amb molta paciència. I ara ja tenim la nostra bossa preparada. Mireu. Veieu? Perfecte. I ja heu vist que l'excusa de no tinc màquina de cosir o no sé cosir no és una excusa perquè no pugueu fer una bossa tan xula com aquesta. Si volguéssiu que els dos cantons, amb aquest i amb aquest, hi haguessin aquestes ziga-zagues, ara només caldria que ho talléssiu i ho tornéssiu a enganxar per aquí i us quedaria la bossa igual, d'un cantó que de l'altre. I sí que és veritat que no queda potser tan bonic com si ho passéssim un punt, però queda molt divertit. Veieu com queda? I no es desganxa pas. I col·loco la meva carta aquí. La poso dins de la bossa. La tanco i l'envio. Per tancar-la, jo li passaré senzillament un cordill. Aquests cordills que aquesta corda primeta, i llavors el que faré és donar-li unes quantes voltes perquè vull que quedi una mica rústic. Així. I aquí senzillament un nus de sabater. Aquí li enganxo unes fulles de fusta. Perquè crec que li queda molt rústic i a la vegada molt bonic.
I ja estaria el nostre snail mail. I aquest l'envio avui mateix. I aquí ja tinc el meu snail mail acabat i a punt per enviar-li a la Míriam Zapata. La Míriam Zapata és una escrapera que a mi m'encanta. Espero que us animeu i que vosaltres també busqueu un pen pal per enviar els vostres correus bonics. Animeu-se!